La pluja de la tarda ha fet endarrerir una hora l'obertura de les portes de la Ciutadella de Roses per veure els Manel. Les 1.700 persones que havien exhaurit les entrades des de feia mesos s'ho han agafat pacientment perquè sabien que els esperava un dels millors concerts de l'estiu. El quartet barceloní suma seguidors disc a disc i 10 milles per veure una bona armadura ofereix arguments suficients per mobilitzar-los a cada un dels seus recitals. Prou moment. Callar-se entre les branques i no va tornar mai. Les cadires no han estat impediment per en alguns moments posar-se dempeus, cantar i ballar. Una nit de lluna quasi plena, amb la que el Festival Sons del Món s'ha traslladat de Vilabertran a Roses, al fantàstic recinte de la Ciutadella i ben a prop del mar. I si malgrat la feina trobem un matí, no em perdonaria mai, no podria assumir, no pujar de la moto i que no pensin que a mi molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món, i el xinguit un quart de pins al fons. Asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som davant del mar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit.